molts anys treballant des de lo digital en projectes culturals, socials i educatius. No m'he preparat una presentació, la tenia a mitges, i aquestes coses de la tecnologia no l'he acabat, coses del temps, més aviat. Però crec que és bàsic que tinguem al cap que el tema de la comunicació és molt important en aquests moments pels nostres projectes. Tothom ha dit que internet ha sigut un canvi de paradigma i tal. Jo crec que hem de borrar una mica aquesta idea. Internet ja està incorporada en el nostre dia a dia. Ja no l'hem de veure com una cosa nova, sinó com una eina més que tenim i que hem d'utilitzar. I per tant, hem d'oblidar-nos una mica de que això és un canvi de paradigma. Internet ens està revolucionant. No. El que hem d'incorporar i utilitzar i aprendre. I no és fàcil. Internet no ens permet aprendre coses molt fàcils, sinó que és assaig-error i anar tastejant moltes coses i provant coses que altres estan provant. No?